Avui recordem artistes dels Països Catalans nascuts un 5 d'agost. Josep Campeny i Santa Maria. 1858 Igualada. Escultor destacat dels moviments realista i modernista. Les seves obres sobresurten pel gran domini anatòmic i per les seves representacions d'animals, infants i escenes de la vida quotidiana. Lluís Bonet i Garí. 1893, al Cros. Arquitecte deixeble d'Antoni Gaudí que va dedicar bona part de la seva vida a continuar les obres de la Sagrada Família. La seva arquitectura també està profundament vinculada al noucentisme. Ramon Noé i Hierro. 1923, Barcelona. Pintor i il·lustrador conegut per les seves aquarel·les, dibuixos i pastels. Va retratar mercats, paisatges, escenes urbanes i va documentar amb gran precisió les arts populars de Catalunya. Lluïsa Granero i Sierra. 1924, Barcelona. Escultora i professora que va defensar la figuració mediterrània en ple auge de l'abstracció. La seva obra, centrada especialment en la figura femenina, destaca per la seva força i monumentalitat.